I, escolta, estàs amb algú o...? Sí, des de fa poquet, pocs mesos, sí, estic amb algú, sí. Que bé. I a què es dedica? És professor de Lindy Hop. Què? Lindy Hop és com una dansa així que es balla amb swing, s'ha posat molt de moda, ara es balla a les places. No, és que has dit professora. Sí, bueno, és una noia. Ah, és una noia? Sí. O sigui que tens nòvia? Sí, tinc nòvia. Ostres. Carai, no sabia que t'havies fet lesbiana. Hola. Hola. Venia a fer-me lesbiana. Ah, molt bé. Doncs ensenyo totes les nostres ofertes perquè puguis triar consciència. Ai, moltes gràcies. Mira, aquí tens anunciats i detallats tots els tipus d'orientacions sexuals que tenim. Ara mateix tenim una oferta per ser bisexual, on tens el 50% de descompte per entrar a l'arena. Ah, això sí, només els dijous. És que jo tenia com molt coll avall que volia ser lesbiana, perquè és que estic farta dels homes. Ja. Però estàs al lloc ideal. El que passa que ara mateix no tenim cap tipus d'oferta per ser lesbiana. Però tenim una promoció. Mira, tens alguna cosina, amiga, germana... Ah, germana, sí, en tinc una. Ah, fantàstic. Doncs mira, si la teva germana ve a fer-se lesbiana per part teva, tindríeu les dues un any sencer de descomptes amb tots aquests llibres o DVDs que tenim aquí a la llibreria Còmplices. O, per exemple, si ve la Malú a fer un concert, tindríeu també butaques de luxe a primera fila. Ai, però no sé qui és la Malú. Com? Me has enseñado tú, tú has sido mi maestra. Fem-ho. En sèrio? Sí. Tirem endavant? Sí. Molt bé! Doncs mira, t'ompliré aquest formulari. Em deixes el teu DNI, sisplau? Ai, sí. El meu DNI... Ui, t'has posat nerviosa, eh? Una mica. Escolta, vols també que t'apunti un programa que tenim per buscar parell? Ah, doncs sí, perquè ara mateix no sabria per on començar. Ja, normal. Bueno, està funcionant estupendament. La gent està supercontenta. Que bé. Ui, que guapa! Gràcies. Edat? 23. Molt bé. Ocupació? Estudiant. Ui. Te vas a hinchar, amiga. Per què? Home, perquè sou les més buscades. Sí? I tant. Que guai. Talla de sostens? No, és que jo no porto mai sostenidors, perquè és que tinc una teta més gran que l'altra, llavors no n'hi ha mai cap que em vagi bé. Podem deixar en blanc? Clar. Molt bé, doncs ja estaria. Signo aquí? Sí. Molt bé. Moltes gràcies. A tu. Guarda bé aquesta documentació, perquè quan faci 10 anys que ets lesbiana, tindràs el carnet de lesbiana premium i gaudiràs de grans avantatges. Ostres, que guai. Sí, o sigui que des de Boy i Clan i la llibreria Còmplices et desitgem una feliç creuada de vorera. Moltíssimes gràcies. Ah, tu, espera. Aquí tens uns detallets, una bandera, que guai. una pulsera i el pin. Que guai, moltíssimes gràcies. I bueno, aquí tens el telèfon per si qualsevol consulta em truques. També t'apuntaré el meu telèfon personal, per si ja no em trobes aquí a la botiga. S'ha tacat un cavallet. Gràcies. T'apunto el meu personal, vale? Sí. Em dic Lola. Ah, hola. Estàs sola? És broma. Ai! I el regal més xulo de tots. Que xula! La camisa de quadres. Ostres, m'agrada molt el color blanc. Que guai. Ara sí que ets una super lesbiana, eh? Moltíssimes gràcies. A tu. Ui, que guai. Bueno, un petó, no? Sí, gràcies, Lola. Que vagi bé. Adéu. No m'ho puc creure, ja sóc lesbiana. Hauré de convèncer la meva germana i així podrem dir als nostres ex. Sí, m'he fet lesbiana perquè no podia suportar la nostra ruptura.
aquesta és la meva, per fi el meu somni puc complir. Ei, doncs, si alguna vegada voleu fer un trio, ja saps, no? Sort que no tots els homes són així. Mira, Rose. Esto es el mar. ¡Estoy volando! Soy el rey del mundo. Tengo 17 años. ¡Qué enfermedad! Sí, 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 sí. Cuando cumpla 18 se me curará. Has canviat molt, trobo. Crec que m'agrades més. A mi també. Adéu. Marxem a